llavors dintre del que és el networking es parlen dels lligams folles i lligams dèbils. Això seria una mica el grau de relació que tenim amb aquestes persones, amb aquests contactes. Llavors, per un costat, els lligams forts és la gent que coneixem personalment, no? Els nostres amics, la nostra família, coneguts, la gent amb qui tenim relació forta, que en el fons, per aquest fet, no deixen de tenir una sèrie de contactes molt similar a la nostra. O sigui, no és gent del nostre sector, doncs coneixerà gent del nostre sector, i no... És a dir, ho guanyem amb confiança, ho perdem amb diversitat, que precisament és el que guanyem els lligams dèbils. Lligams dèbils de gent que no coneixem, gent que coneixem amb events, amb conferències, gent que són coneguts de contactes nostres, i aquests, com que tenen, són diferents, tenen una sèrie diferent a la nostra, ens poden donar accés a gent bastant més diferent i per tant ens aporten, tot i que no tinguem la confiança dels lligams forts, ens aporten diversitat, no? Ens permet arribar a molta gent molt més diferent. I el tema, una de les bases del networking aquí, dels contactes, és aquests lligams dèbils, aquesta gent que acabem de conèixer o que coneixem en llocs que anem, treballem-los perquè siguin lligams forts, no? Perquè arribem a tenir confiança, a tenir una certa relació, perquè va molt bé, perquè mai se sap en el futur, perquè et poden servir, no? Igual que és una mica fred dit així, però en el fons és el que diu el networking. Llavors, anar per anar acabant més o menys amb el tema del networking pur i dur, hi ha un proverbi xinès, no? Que diu, excava el pou abans de tenir set. Què vol dir això? A veure, això vol dir, ajuda els teus contactes, ofereix coses als teus contactes sense esperar res a canvi immediatament, no? Si jo tinc una sèrie de coneguts i em demanen algun tipus de favor, em demanen allò que deien, no? Si coneixo algú, ajuda'ls perquè el dia que ells, el que tu necessites alguna cosa, no és que t'ho deuran, però en el fons sí que moralment es veuran més o menys interessats en oferir-t'ho, no? Per tant, no és demanar les coses a la gent que volem, sinó primer oferir per després més endavant ja, quan ho necessitem, tenir accés a aquesta gent. Com es pot fer tot això que diem, no? D'ajudar els contactes. Doncs, per costat està l'element de la gent, com ara posant en contacte persones que es puguin interessar. A la mateixa manera que parlem amb algú un dia, ens diu, estic buscant algú concret per fer alguna cosa, o estic buscant un client aquí o algun expert en un tema, i al cap d'uns dies coneixem algú que encaixa, presentem-los, no? Estarem ajudant a les dues persones i al fons estarem a la seva ment, que és bo, perquè és, en el fons, moltes de les, no? Diu molta gent, les invitacions nadalenques, aquestes canvia molta i molta gent, al fons no deixa de ser una forma de que cada any tenir l'excusa que te'n recordis d'ells per estar allí, no? Altres formes, doncs, passar-los informació interessant, algun article, reenviar una web o algun article de web que puguin, que ens sembli interessant, ara és molt més fàcil amb totes les eines online, evidentment, i doncs de tant en quant que se'n recordi que estem allà i que els ajudem i que ja estem. Doncs a part de gestionar els nostres contactes, aconseguim contactes nous, no? Coneixem gent nova doncs que pugui ser interessant. Com? Doncs anant a actes, conferències, intercanviant amb tres de visita, intentar doncs conèixer gent en altres àmbits del teu sector, que és un fàcil, però també d'altres, per això que dèiem abans, per la diversitat que ens aporta el fet de doncs de conèixer gent d'àmbits molt diferents perquè ens obren moltes més portes. Llavors el tema és, doncs, no quedar per dinar, per fer cafè amb gent que no coneixem, perquè a veure, a part de l'interès que pot tenir, ens pot obrir moltes més portes en un futur. I la idea també, una mica com abans, és que els coneguts, els nous coneguts que fem ara a la llarga poden ser contactes molt valuosos. Per tant, tinguem nous coneguts, però també sapiguem-los gestionar perquè en el futur ens puguin servir. Llavors, això és una petita enquesta a nivell europeu per països de quina és la importància del networking que donen els professionals de cada país per gestionar els seus contactes. Bàsicament era per dir que en l'àrea mediterrània, no? Es dona molta importància aquesta relació personal, aquest networking per fer la gestió de contactes, i precisament Espanya, Itàlia, França són els tres que tenen el percentatge més alt. Per què? Perquè si és una cosa que sempre hem fet naturalment, no? Som, els llatins som molt més oberts, molt més d'interaccions personals i en el fons això que feia nosaltres normalment és el que se li diu networking, però per nosaltres és una cosa massa nova, igual ens pot semblar una mica massa fred, però analitzat prèviament també és una mica el que és, no? Aquest rotllo teòric una mica de què és el networking, no? Per centrar una mica la base de què és el que vindrà ara,
Totes aquestes idees, des de fa uns anys, s'estan portant online. S'estan fent aplicacions web, aplicatius web, per aconseguir contactar amb gent, conèixer gent nova i mantenir els nostres contactes. Llavors, és el que es diu el networking online. Doncs què és una xarxa de contactes online? En aquest cas parlem de xarxes de contactes professionals, doncs, perquè l'àmbit és professional. Doncs és un lloc a internet on podem accedir als nostres contactes i als contactes dels nostres contactes. Vale, tot això que dèiem, clar, el que ens permet internet al final és que tenim sistemes d'accés permanent, tenim unes bases de dades que estan allà tota l'estona i podem ficar en clar qui són els nostres contactes. Llavors, com ho fem? Doncs registrem una d'aquestes plataformes i aquí introduïm un perfil, en aquest cas un perfil professional, que és un currículum, doncs la meva experiència professional, les formacions acadèmiques i totes les coses que més o menys fan un perfil. Doncs un cop estic aquí, convido els meus contactes. Aquests contactes es registren i al seu moment també introdueixen el seu perfil i conviden els seus. Val? Què ens permet això? Doncs veiem aquest gràfic, aquí tenim la persona, aquest color groc que soc jo, que invito a cinc persones, una d'aquestes invita a un contacte i aquest altre contacte invita a l'altre contacte. Llavors, què em permet a mi? A mi em permet accedir no només al contacte del meu contacte, que això a la vida real, si voleu, es podria fer igualment, és a dir, podria preguntar-li, escolta, no coneixes algú que... Però seria molt més difícil que jo preguntés a algú si coneix algú que coneix algú que... I en aquest cas, que és el que veiem a la dreta, mitjançant aquestes plataformes podem arribar a gent que estan molt més enllà del meu abast en condicions normals. Això serien 3 graus de distància, que és com es diu així tècnicament en les xarxes professionals. Això a la vida real seria molt complicat d'arribar-hi, mitjançant aquestes plataformes ho podríem fer. Llavors, el que dèiem, no? El concepte aquest de networking online es va crear sobre l'any 2002 en plataformes web obertes. Ui. Plataformes web obertes, estem parlant de webs privades, doncs startups d'internet que van pensar que era una mica el moment de ficar aquest concepte online. O sigui, això s'ha intentat cap a finals dels anys 90 i no va enganxar massa. No? Possiblement ni els internautes ni el que és la xarxa estava massa preparada encara per portar tot el tema de les relacions així online d'aquesta manera. Però el 2002 van sortir una sèrie de projectes que van començar a enganxar i van començar a créixer molt. Que el que té d'interessant això és que té una distribució viral. És a dir, jo em registro, m'interessa tenir tots els meus contactes online. I si m'interessa tenir els meus contactes online, els invitaré i quan més contactes online, millor per mi. I a aquests els hi passarà el mateix. Què passa? Que un cop entra una persona i comença a invitar, la cosa creix de forma exponencial. Doncs aquestes xarxes van començar a créixer molt i què són aquestes xarxes, el que dèiem abans? Tens el perfil, invites els contactes, ells inviten els contactes i en pocs mesos o anys, ara que portem de plataformes, les principals xarxes del món de tipus professional tenen 4, 5, 10, 15 milions de persones apuntades. Què vol dir? Que podem arribar, de fet, a aquestes 5 o 10 milions de persones i en el fons tenim com una agenda de 10 milions de persones, sapiguent el seu currículum, sapiguent la relació que podem tenir amb ell, sapiguent amb qui hem treballat, què opinen els altres d'ells. És a dir, una sèrie d'informació molt rica que ens aporta molt i molt valor i que d'altra manera seria pràcticament impossible de tenir. Doncs aquest concepte ha rarat bastant, ja qualsevol professional avui en dia està, i si no tindria que estar en aquestes xarxes, i segurament d'aquí pocs anys serà una eina que farem servir cada dia com a l'email, és a dir, no s'entendrà treballar sense estar cada dia connectat i fent servir aquestes eines. Doncs això s'ha interioritzat dintre dels col·lectius de grups, de com dèiem abans, l'administració, el departament en aquest cas, no parlo per el que jo l'he pogut explicar, i és veritat que cada cop les eines de col·laboració incorporen aquests perfils i aquestes relacions entre els membres de l'organització, que ens permet no només veure què estan fent, sinó qui són i d'on venen i